El port de Barcelona i Gas Natural Fenosa han signat un conveni amb l'objectiu d'impulsar el gas natural liquat com a combustible al recinte portuari, una iniciativa transversal per reduir les emissions dels vaixells i les embarcacions de servei i també dels camions i la maquinària que treballen a terra ferma. El canvi progressiu cap al gas ha de permetre, a més, reduir costos i guanyar competitivitat amb un combustible més barat que el petroli. Tot indica que el futur de la mobilitat passa pel gas natural ja que la regulació per reduir les emissions del transport és cada cop més exigent i el preu dels combustibles derivats del petroli és elevat i inestable. El gas natural, en canvi, és més econòmic i redueix de manera molt significativa i en alguns casos inclús elimina per complet les emissions contaminants. Amb aquest objectiu es construirà una planta per subministrar gas natural a les embarcacions, una estació de servei de gas liquat per a camions i es rebaixaran les taxes als vaixells que utilitzin aquest combustible per al seu motor principal o auxiliar. Uns serveis que es posaran en marxa aquest any mateix i que faran de Barcelona el primer port del Mediterrani totalment preparat per al gas. Fem aquesta aposta de ciutat intel·ligent, de smart city, de ciutat sostenible, de ser capaços de demostrar que en una ciutat es pot crear activitat econòmica, que es pot crear benestar i que, a més, podem estar en primera fila de la sostenibilitat. La ciutat de Barcelona, de nou, eh, lidera tot un procés en el que la conurbació de Barcelona, però el conjunt de les ciutats més avançades del planeta estan compromeses, que és la batalla, eh, si em permeten aquesta expressió vehement, per reduir la mobilitat privada, per afavorir el transport públic, en definitiva per reduir les emissions de CO2, per reduir les emissions d'òxids de nitrogen, per reduir la presència de partícules en suspensió. Amb l'entrada del gas es podrien reduir un 90% les emissions contaminants d'òxid de nitrogen i un 24% les de diòxid de carboni o CO2, el principal gas d'efecte hivernacle. Aquesta iniciativa del port forma part d'un conjunt de projectes per reduir emissions, com els accessos ferroviaris i l'impuls de les rutes marítimes mediterrànies, que ja han permès treure 100.000 camions de la carretera cada any.